Les franqueses ha aprovat amb els vots a favor de Junts i d'Imagina Esquerra en Comú la moció de resposta a la sentència. La CUP s'ha abstingut, el PSC hi ha votat en contra i els dos regidors de Ciutadans no han assistit al ple. A la moció, feta per l'Associació de Municipis per la Independència, es demana l'amnistia dels presos polítics i es referma la voluntat d'exercir el dret d'autodeterminació. Primer, un esperit d'indignació. Indignació per una sentència absolutament injusta. Aquesta sentència posa en judici el dret de manifestar-se, el dret a votar, a la llibertat, a la democràcia. I segon, també volem transmetre esperança. Amb aquesta moció volem transmetre esperança. No ens aturaran, no hi ha aturador. Aquest és un procés que s'ha iniciat i tindrà un final, i tindrà un final positiu pel país. I com diuen els meus companys, llum als ulls i força al braç. La votació ha posat en evidència la diferència de parer entre els dos socis de govern, Junts per les Franqueses, que hi ha votat a favor, i el PSC, que hi ha votat en contra. Imagina Esquerra en Comú ha ofert a l'alcalde de Junts l'opció de trencar el pacte amb els socialistes, donant des del seu grup estabilitat al govern. El que està clar és que una cosa és municipi i l'altra cosa és país. Les coses a vegades van juntes, però molt a vegades van separades, no? Perquè també estem parlant de models de municipi. El que sí està clar és que nosaltres ens assentarem en una taula amb tothom i parlarem de model de municipi, que és el que les franqueses es mereix. Fins ara amb aquest model de municipi hem anat bé. És un municipi amb un urbanisme amable, és un municipi verd i sostenible, és un municipi amb equipaments per a les persones i és un municipi molt ben connectat. I aquests quatre eixos, sigui amb qui sigui, els hem de seguir. L'alcalde ha respost que mentre els comuns formin part d'Esquerra no canviarà de soci de govern.